Tinc aquest tros de palet sense acabar de desmuntar. També tinc aquestes fustes que són més o menys igual d'amples. Serraré les fustes a 50 centímetres de llarg. També tinc aquest llistó, que va sobrar d'un fals sostre que va fer a casa meva fa molts anys, i porta des de llavors rondant per casa. La serraré en trossos de 25 centímetres de llarg. Ara faig grups de 3 fustes i utilitzo 2 de les petites per unir-les. Toca aplicar vernís. Ara pinto les parts on no hi he aplicat vernís. Aplico spray per netejar la fusta, per treure impureses i deixar el tacte més fi. Clavo una punta a cada lleixa a la fusta que anirà a la part interior. La clavo al centre per tenir-la de referència, per després clavar les lleixes a l'estructura. Faig dos forats amb una broca del zinc en l'estructura que penjaré a la paret. La idea és la següent. Presento l'estructura per veure on he de fer els forats a la paret. Amb la broca del zinc marco el forat superior a la paret. Després, amb la broca del buit, faig el forat corresponent i hi poso el tac. A continuació, penjo l'estructura del caragol i així marco on anirà el segon forat. El marco a la paret amb la broca del zinc i després el faig amb la del buit. I així acabo collant l'estructura a la paret.